Durant el període de Covid hem pràcticament doblat el número de llits d'UCI, i no només d'UCI, sinó també d'hospitalització, ja que totes aquelles habitacions individuals s'han convertit en dobles. Això ha suposat una feina no només a nivell d'instal·lacions, sinó també a nivell d'equipament i de mobiliari clínic, perquè hem hagut de dotar aquells espais amb tot el necessari per atendre els pacients Covid. En unes condicions tan favorables per al personal sanitari com també de confortabilitat pel pacient. El mayor reto que hemos tenido en el hospital durante la campaña COVID ha sido el tener que atender una gran cantidad de demandas por parte de la totalidad del hospital y resolverlas de una manera rápida y eficiente. Si damos algunos ejemplos, podríamos decir que el consumo de oxígeno se ha multiplicado por 3 en momentos puntuales de la pandemia. El principal reto que nos encontramos al intentar medicalizar el Hotel Catalonia Plaza fue dotarlo de una instalación de oxígeno centralizada que pudiera dar servicio al incremento incesante de pacientes COVID que teníamos. Una de las tareas más importantes ha sido dotar al hotel de las comunicaciones necesarias entre paciente y enfermería, así como entre los distintos profesionales. El movimiento de mobiliario ha sido una de las tareas más importantes que se han tenido que realizar para adecuar el hotel a las necesidades del hospital. Després d'haver passat els pics més importants del coronavirus, de moment, doncs sí que la sensació de sentir-te útil, no? de veure que les coses han anat bé, o almenys has fet tot el possible dins de les teves possibilitats, has pogut resoldre els problemes que hi havia en el món assistencial i no assistencial, doncs vist des d'aquest punt, en aquest moment, doncs la veritat que reconfortable, però encara ens hem de recuperar i fer neteja de tot el que portem, a la motxilla que portem emocional d'aquest temps.